le 13 juin ñu teg ci Belgique le 4 juillet ñu teg ci Paris le 18 juillet. Bona tarda a tothom. Ens hem reunit una vegada més aquí a Granollers per celebrar el dia del Sheikh Ahmadou Bamba, arquitecte i fundador de la Germandat Mouride, una de les grans escoles islàmiques i sufís del Senegal. El Sheikh Ahmadou Bamba va ser un líder espiritual excepcional davant la colonització francesa. Va optar per una resistència pacífica basada en la fe, el treball i la rectitud moral. Tot i ser deportat per frenar la seva influència, ja havia sembrat els fonaments d'una societat guiada per valors profuns: la importància del treball, la recerca del coneixement, la bona conducta, la pau, la tolerància i el perdó. Aquests valors, inspirats per l'Islam, van permetre a Sheikh construir una comunitat capaç de preservar la seva identitat i la seva cultura enmig de dècades de colonització i pressió occidental. Avui, després d'haver marxat pacíficament des de la plaça Josep Barranger fins aquí, celebrem precisament aquests valors que, malauradament, sovint manquen a les nostres societats modernes. Ideals que van guiar les accions del Sheikh i que també es reflecteixen en els seus numerosos escrits. En resum, el Sheikh Ahmadou Bamba, tot i l'exili i les adversitats, va saber transmetre al seu poble uns principis que els van permetre resistir, créixer i mantenir viva la seva dignitat. Senyores i senyors, us convidem ara a tornar a la plaça Josep Barranger per visitar l'exposició dedicada a la vida i l'obra de Sheikh. Serà també una oportunitat per compartir un moment agradable i gaudir dels refrigeris que l'associació ofereix gratuïtament. Moltes gràcies. Tira. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La Hey,
A més aquí a Granollers per celebrar el dia de Sheikh Ahmadou Bamba, arquitecte i fundador de la Germandat Murid, una de les grans escoles islàmiques i sufís del Senegal. El Sheikh Ahmadou Bamba va ser un líder espiritual excepcional davant la colonització francesa. Va optar per una resistència pacífica basada en la fe, el treball i la rectitud moral. Tot i ser deportat per frenar la seva influència, ja havia sembrat els fonaments d'una societat guiada per valors profunds. La importància del treball, la recerca del coneixement, la bona conducta, la pau, la tolerància i el perdó. Aquests valors, inspirats per l'Islam, van permetre al Sheikh construir una comunitat capaç de preservar la seva identitat i la seva cultura enmig de dècades de colonització i pressió occidental. Avui, després d'haver marxat pacíficament des de la plaça Josep Berenguer fins aquí,
Celebrem precisament aquests valors que malauradament sovint manquen a les nostres societats modernes, ideals que van guiar les accions de Sheikh i que també es reflecteixen en els seus numerosos escrits. En resum, el Sheikh Ahmadou Bamba, tot i l'exili i les adversitats, va saber transmetre al seu poble uns principis que van permetre resistir, créixer i mantenir viva la seva dignitat. Senyores i senyors, us convidem ara a tornar a la plaça Josep Berenguer per visitar l'exposició dedicada a la vida i l'obra de Sheikh. Serà també una oportunitat per compartir un moment agradable i gaudir dels refrigeris que l'associació ofereix gratuïtament. Moltes gràcies. Bah, Nabi Pak. Compran kali Mak. Merci, thank you. La ilaha illallah. La ilaha. ca ba ñuy ndaw la ñu amoon yéene ci liggéey sëriñ bi ci yoon woowu mu wax ni ci lay liggéey muy jàngale ak yar ñu ko tàmbalee ci réew mi ba génn itam ñuy waraal ci réew yi bokk taalibe ya fa nekk ñuy dox ak ñoom ci loolu waaye ma gis ni fépp fu ñu dem ci réew yi moo xam France la wala Italie la wala Espagne wala Belgique fu ñu dem rek bokk taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi koo Sénégal di ay africain ñoom lañ fay fekk ñu fees dell barab yoon loolu nag biñ jàngatee li ko def c'est-à-dire ci ay saal la ñuy daje di def la ñuy def wolof yi lañ fay wax te tubaab yi li ëpp ci ñoom dégguñu wolof te saal yee itam kuñ ci wóor doo ko ñëw ma daan ni ngir ñu yaatal njàngalem sëriñ bi ak yarinam ci addina bi ba ñëpp mën koo jariñoo faw ñu génne liggéey bi ci saal yi yóbbu ko ci place publique bi nga xam ni koo woo dana am sañ-sañu ñëw koo woowut it dana am sañ-sañu ñëw bu boobaa itam suñ làkk wii di wolof ñu daal di koy noppal tuuti réew yooyu ñu def ñu jël seeni làkk ñoom tasaare ci njàngaleem sëñ bi ak yarinam